Què? Ja! Som-hi! Tingues els ulls ben oberts i observa! Ai! No pot ser, no m'ho puc creure! Ostres, noi, quina velocitat! Molt bé, noi, i fes-ho ben a poc a poc. Visca! Anem endavant, professor! T'he dit que ho fessis a poc a poc! Goku, em desafies? Com t'hi atreveixes? No pateixis, t'agafaré! Prepara't! Ho fas molt bé, cor petit! Ets genial! És el meu pare! I tens traça, cor petit, molta! Què ha passat? Un accident terrible! Uau! No sabia que un cotxe aeri fos tan perillós.